Molt bé, bon dia a tothom. Avui, 2 de novembre, dedicarem aquesta cinquena sessió del curs a la dislèxia, que com hem anat anomenant, doncs, dins del DSM-5 queda classificada dins del grup de trastorns de neurodesenvolupament en la subcategoria dels trastorns específics de l'aprenentatge. I la dislèxia, sense dubte, de tots els trastorns de neurodesenvolupament, és el més prevalent de tots. Quan parlem de dislèxia, potser una de les preguntes que ens podem fer tots els professionals de pediatria és si realment val la pena que ens formem i que ho abordem en la nostra pràctica diària. I potser per respondre aquesta pregunta, seria més adequat fer-nos una altra pregunta, que és si la lectoescriptura, no?, juga un paper important en el desenvolupament dels infants i en la seva vida en general. I si hi ha evidència científica per donar resposta a aquesta pregunta, no? Llavors, tenir un bon domini de la lectura i de la lectoescriptura, sabem que són objectius prioritaris en el nostre sistema educatiu, no? Són les competències bàsiques per adquirir la resta d'aprenentatges. Però el nivell d'alfabetització o de competència en lectoescriptura no només està relacionat amb la trajectòria acadèmica. Sabem també que és un determinant de salut àmpliament reconegut. I això anirà totalment associat als índexs d'èxit personal, social, professional i econòmic. Hi ha un informe recent de l'Acadèmia Nacional de Medicina dels Estats Units del 2019, que diu que la durada de l'educació i la durada de l'educació depèn moltíssim del nivell de competència lectora, és un millor predictor de la salut i de l'esperança de vida que el tabaquisme o l'obesitat, no? Aquests factors de risc que tenim tan presents en la nostra formació clàssica, doncs sembla que, tot i que són altament importants, afecten menys la salut que el nivell de competència en lectoescriptura dels nens i nenes. També en una revisió recent de pediàtrics ens diu que els nens i les nenes hàbils en lectura, en comparació amb aquells nens que no són tan bons, obtenen millors resultats a l'escola, assoleixen nivells més alts d'educació, tenen índexs més baixos de malaltia, tenen més probabilitats de tenir una bona autoestima i una bona salut mental, tenen més probabilitats de trobar ocupació, treball i aconseguir ingressos mitjans més alts i tenen menys probabilitats de ser empresonats o de viure en la pobresa. Per tant, el ser competent en llengua escrita ha acabat esdevenint algo essencial per escalar en el nostre sistema educatiu. És també un determinant importantíssim per la nostra salut i, sense dubte, doncs, ens obre molt millors oportunitats per viure en la nostra societat actual. Què és la dislèxia, no? Si intentéssim explicar això d'una forma molt senzilla a una família que vingués a la nostra consulta, doncs diríem que és una dificultat inesperada en l'aprenentatge de la lectura que afecta a nens que d'entrada semblaven tenir tots els factors necessaris per acabar sent bons lectors, no? Nens amb una intel·ligència normal, nens amb una bona motivació, nens exposats a un ensenyament adequat, però que arriba el moment d'aprendre a llegir i comencen a aparèixer unes dificultats. Això seria una definició molt simple i actualment sabem, doncs, que la dislèxia és molt, molt més que això, no? Anem a revisar una mica. Quants i qui són els afectats? Doncs la dislèxia afecta aproximadament a un 10% de la població infantil, no? Un de cada 10 nens podria tenir dislèxia, tot i que aquesta xifra varia una miqueta en funció del punt de tall, perquè la dislèxia, doncs, igual que la hipertensió o l'obesitat, no és una variable dicotòmica sí o no, sinó que es produeix en gradacions, no? I quan mesurem la competència lectora dels infants, doncs, com sempre, ens quedaria una distribució en campana de Gauss, de manera que en un extrem tindríem els lectors molt bons i a l'altre extrem tindríem els nens amb dificultats per la lectura. La dislèxia existeix en totes les llengües, però hi ha major prevalença
en llengües opaques que en llengües transparents. Són llengües transparents aquelles que hi ha una correspondència pràcticament unívoca entre el fonema i la lletra en què escrivim, com per exemple el castellà o el català, i són llengües opaques les que no és tan immediata, no? El traspàs del fonema al grafema, com pot passar amb l'anglès o l'alemany, no? Està clar que és molt més intuïtiu com hem d'escriure bicicleta o bicicleta que bicycle, no? Que és una llengua molt més opaca. Sense dubte, és el trastorn d'aprenentatge més prevalent, representa el 80% de tots els trastorns d'aprenentatge i la seva incidència és molt semblant entre nens i nenes. Anem a aprofundir una mica en el coneixement de la dislèxia. Repassarem les bases cognitives, la base anatòmica funcional i la base genètica. Per entendre les bases cognitives de la dislèxia, primer hem d'entendre com és el procés de la lectura. Aprendre a llegir és aprendre el codi escrit i per aprendre un codi escrit, primer hem de tenir ben après el codi oral, hem de tenir un bon coneixement i un bon domini del llenguatge oral, no? Anem, doncs, al llenguatge oral, no? Com és el llenguatge oral? Sabem que els humans parlem des de fa centenars de milers d'anys i això és així perquè els humans, doncs, naixem amb unes xarxes neuronals especialitzades en llenguatge que són les que s'acaben circuitant, no? Quan aprenem a parlar qualsevol de les 7.000 llengües que hi ha al món. O sigui que podríem dir que el llenguatge oral és part de la condició humana. Només cal exposar un nadó en un entorn de llengua parlada i aprendre a parlar sense necessitat d'un mètode específic. En canvi, la lectura és diferent. La lectura és un invent relativament recent, no? Fa uns 6.000 anys només que l'Homo sapiens va inventar l'escriptura. La lectura és algo artificial, creat per l'home i requereix d'un mètode per a ser apresa. I per poder llegir, el que va passar és que uns circuits neuronals que inicialment tenien altres funcions van haver-se d'especialitzar per poder interpretar els alfabets, no? I sembla que són les àrees de reconeixement molt precís de les cares, necessaris per la supervivència, aquestes àrees són les que sembla que es van adaptar per poder llegir. Si mireu ara la imatge que estem projectant, no? Alguns de vosaltres, el primer que haureu vist haurà sigut les faltes d'ortografia de les paraules xocolata i cervesa i, en canvi, alguns de vosaltres, el primer que haureu vist és el significat, no? De xocolata i cervesa. Els que haureu vist en primer lloc les faltes és perquè heu llegit utilitzant la ruta fonològica de la lectura. La ruta fonològica fa una associació precisa de grafema, lletra, a cadascun dels fonemes de la llengua oral, a cadascun dels sons. I aquesta és la ruta, no?, que utilitzem quan aprenem a llegir els infants, quan aprenem una llengua estrangera o quan hem de llegir paraules que nosaltres no coneixem, no? I hem de fer aquell esforç de a veure què diu aquí paral·lelepípedo, no? I anem llegint lletra a lletra. En canvi, la ruta lèxica és aquella que utilitzem quan, conforme la lectura ja es va fent automàtic en el nostre cervell. Això ens permet accedir d'una forma cada vegada més ràpida a un conjunt de grafemes que composen la paraula i som capaços de llegir-les en la seva globalitat, no? Jo veig xocolata només, pam, amb una instantània fotogràfica sé que aquí hi posa xocolata sense necessitat de fer aquesta lectura lletra a lletra. Per tant, és aquesta ruta lèxica només en podem fer ús quan tenim ja incorporades aquestes paraules conegudes a la nostra memòria. Les persones amb dislèxia poden tenir afectada majoritàriament la ruta fonològica, majoritàriament la ruta lèxica o bé les dues, que és el més freqüent, que tinguin afectades les dues. Per tant, no? Per entendre el procés lector, la pregunta és què hem d'aprendre per transformar les lletres escrites en un paper en paraules que tinguin significat per nosaltres. Doncs el que hem de fer per poder llegir és anar connectant les lletres, els grafemes,
hem d'anar connectant cada lletra, cada grafema, a algo ja conegut per nosaltres. I això conegut són els sons, els fonemes de la nostra llengua, de la llengua que coneixem, de la nostra llengua oral. Per poder fer això, per poder fer aquest mecanisme, cal tenir desenvolupada una habilitat que s'anomena consciència fonològica, no? Que és la consciència de que les paraules parlades poden dividir-se en les seves parts, en síl·labes i en les unitats encara més bàsiques que són els fonemes. I aquesta habilitat, la major part de nens la tenen desenvolupada a l'edat de 6 anys, que és quan estan preparats per iniciar el procés de lectoescriptura. Doncs, per exemple, no? La paraula amor, tots veiem, tenim aquesta capacitat de separar amb 4 fonemes, podem descodificar, emmagatzemar-los i recodificar noves paraules com Roma o com amor. Això que nosaltres no tenim tan automatitzat és el que comencen a aprendre els nens amb aquesta edat de 5-6 anys, però els nens amb dislèxia, aquesta capacitat és la que es veu alterada. Això és el que passa a l'hora de llegir i escriure, no? Però què passa a l'hora de parlar? Nosaltres, quan parlem, el que fem és anem al nostre diccionari intern, agafem una sèrie de fonemes que, d'una forma que tenim molt automatitzada, ordenem ràpidament, fem una programació de la nostra parla, no? Organitzem la nostra parla i emitim aquella paraula que volíem dir. I això per les persones amb dislèxia no és tan nítid ni és tan automàtic. I el que pot passar a les persones amb dislèxia és que no només a l'hora de llegir i escriure, sinó que a l'hora de parlar volien dir una paraula i en recuperen una altra molt similar, no? Jo recordo una anècdota, no? D'una nena estudiant les comarques i les capitals de comarca que deies que quan vull dir Mataró, moltes vegades em surt Marató o fins i tot em surt Mató, no? I aquesta dificultat d'accés al lèxic. I, per tant, el que fan moltes vegades és aquest ús, no?, de veïns fonètics i, de vegades, inclús, les persones amb dislèxia acaben utilitzant veïns semàntics, no? La millor volia dir Suècia i busquen dins del camp semàntic dels països i acaben dient Suïssa. Això és algo que val la pena estar molt atents ja en el llenguatge oral perquè ens proporciona una pista de nens que poden estar en risc de patir dislèxia i això ho podem entreveure durant l'etapa d'educació infantil, fins i tot abans de que hagin començat a aprendre a llegir. Per tant, el dèficit nuclear de la dislèxia a nivell de bases cognitives està en una alteració de la capacitat de processament fonològic. I això té una traducció que va més enllà del domini propi de la lectura, no? Que ens afectarà també a l'escriptura i també a l'hora de parlar. I aquest és un concepte, no?, que introdueix, doncs, entre altres autors, Jesús Alegria i molts altres, no?, que ho confirmen a principis dels anys 90, no?, i trenca amb aquella idea antiga de que era una dificultat d'aprendre a llegir i ja està, no?, per dir-ho d'una manera molt, molt sintètica. Llavors, aquesta alteració en la capacitat de processament fonològic el que farà és que ens afectarà diverses capacitats cognitives i les més freqüentment afectades, no?, poden haver-ne més, però les més freqüentment afectades amb els nens i nenes amb dislèxia són aquestes 4 de la diapositiva, no?, la consciència fonològica, aquesta menor capacitat per segmentar les paraules parlades amb fonemes, la memòria de treball verbal, la memòria de treball verbal és aquesta retenció a curt plaç aquesta memòria de llenguatge a curt plaç. Retenim, el retenir la informació verbal per un període breu de temps ens ajuda moltíssim a aprendre noves paraules, no? Si jo dic una paraula complexa i em costa retenir-la, la meva ampliació de vocabulari serà més lenta, no? Per exemple, un nen amb dislèxia, li podem dir un llistat de paraules llarg i li diem, de totes les que t'he dit, digue'm quines són animals. Doncs probablement en retindrà menys que un nen sense dislèxia. De vegades també tenen afectada la rapidesa de denominació, eh? I és degut a aquesta dificultat d'accés al lèxic. Per exemple, mostrem a un nen una làmina amb múltiples objectes i calculem el temps que tarda i probablement trigarà més segons que un nen sense dislèxia en fer la denominació d'aquelles imatges. I també sovint està alterada la fluïdesa verbal.
per exemple, li diem a un nen, digue'm noms d'instruments, no? I cronometrem. En 30 segons, quants noms d'instruments ens pot dir? Doncs segurament el nen amb dislèxia farà una llista més curta que un nen sense dislèxia. Tot això he fet una miqueta d'èmfasi perquè tot això són pistes que, com dèiem, les trobem abans de que els nens comencin a llegir. O sigui, que podríem dir que els nens predisposats a la dislèxia començaran el seu primer dia de primària amb un cervell menys equipat per aprendre a llegir. I això és important per tots els professionals que treballem amb nens, tant a salut com a l'escola, perquè si poguéssim establir, no, l'ús de tests d'exploració de processament fonològic amb aquesta etapa de 4 o 5 anys, ja tindríem detectats aquests nens amb aquestes pistes que molts d'ells, no tots, però molts d'ells acabaran sent nens amb dislèxia. Anem a les bases anatòmiques, no? Repassar les bases cognitives, anem a les bases anatòmiques. Amb aquesta diapositiva, el que volem representar és que llegir, no, és una funció cognitiva d'una complexitat altíssima. I aquí, a l'hora de llegir, s'activaran sistemes claus per la lectura, no? Que és la consciència fonològica, la identificació de paraules, la comprensió, el vocabulari, la fluència, però també estaran implicats molts altres sistemes mentals que no són específics de la lectura, no? com l'atenció, la memòria, la capacitat de raonament, no? O sigui, no és només llegir com un robot, hem de ser capaços de comprendre el que llegim, de saber interpretar, de saber fer inferències. Per tant, a nivell anatòmic, no és un sol circuit, no? Sinó que molts circuits estaran interconnectats. Però sí que, dit això, doncs, especialment en els últims 20 anys, no? Hi ha publicats una gran quantitat de treballs fets amb ressonància magnètica funcional que ens permeten identificar aquells sistemes neuronals que es mantenen activats durant les tasques de lectura. I presento aquest article de la doctora Seywitz del 2008 perquè és un de referència, però podríem fer només una classe, no, d'articles que van a buscar la base anatòmica durant la lectura. I sembla que hi ha tres sistemes neuronals bàsics. Un d'ells, que és el que veieu pintat en groc, està a la zona occipitotemporal, s'anomena àrea visual de la forma de les paraules. S'anomena àrea visual perquè ens permet fer com una fotografia, com una instantània de la paraula. Jo veig escrita la paraula casa, però no em cal fer una lectura grafema, grafema, lletra, lletra. No? Jo veig casa i sé que aquí posa casa. Hi ha un altre sistema neuronal, que és el que veieu pintat en vermell, que es troba a la regió parietotemporal, que aquesta sí que és la que ens permet fer aquest anàlisi fonològic de les paraules, fonema a fonema. Aquí jo no estic llegint casa amb la seva globalitat, sinó que jo veig aquesta paraula i estic fent una anàlisi, la C, la A, la S, la A. Aquesta és la ruta que utilitzem quan aprenem a llegir, quan aprenem noves llengües, quan aprenem noves paraules. I hi ha un tercer sistema, que és el que tenim pintat en verd, ubicat a la regió frontal, és l'àrea de Broca. És l'àrea que fa la programació de l'execució motriu de la parla. Quan estem llegint, hem de preparar la nostra parla per transformar, no?, aquelles paraules escrites, no?, en algo que puguem executar a través de la parla. I també fa l'anàlisi activa dels elements fonològics. Doncs quan comparem l'hemisferi esquerre d'un bon lector, que és el cervell que veieu a l'esquerra, amb el cervell d'una persona amb dislèxia, veiem que els dos sistemes posteriors de la lectura, el de color groc i el de color vermell, veieu que estan infractivats. I, en canvi, el sistema anterior de la lectura, el pintat en color verd, està lleugerament sobreactivat. Intentar compensar aquests dos sistemes posteriors infractivats. Per tant, la ressonància magnètica funcional, no?, ens permet posar, no?, posar a la llum
que hi ha uns patrons anòmals d'activitat cerebral durant les tasques de lectura i de lletreig. Això és el que anomenen la marca neuronal per la dislèxia. Anem a la base genètica, no? La dislèxia sabem que és fortament hereditària. Aproximadament el 50% de les persones amb dislèxia tenen un familiar de primer grau amb dislèxia. I quan anem, hi ha estudis fets amb bessons monozigòtics, bessons idèntics, i aquests estudis ens demostren que quan un dels bessons ha estat diagnosticat de dislèxia, el seu bessó monozigòtic, un 68% dels seus bessons també en tenen. Val? Vull dir, això quina informació ens dona? Doncs que tot i que la dislèxia té una base fortament genètica, el tenir uns gens no vol dir que s'expressin en el 100% dels individus que els tenen. No? Només el 68% dels bessons expressen dislèxia, i això el que ens indica és que aquests gens tenen una forta influència ambiental per la seva expressió. No? Podríem dir que la dislèxia es deu, per tant, amb un 60-70% als gens i en un 30-40% a l'ambient. A dia d'avui, no, s'han pogut identificar múltiples gens en la dislèxia i el patró de gens de les persones amb dislèxia és variable, no és un patró fixe. El que sí que sabem és que aquests gens participen en etapes molt primerenques del desenvolupament cerebral, no? Participen en codificar proteïnes que intervenen en la regulació de la migració de determinats llinatges neuronals que són els que s'especialitzaran en la funció de la lectura. I també en el procés d'axonogènesi d'aquests circuits que estan implicats en el procés de la lectura. Com dèiem, no? No totes les persones amb dislèxia tenen el mateix patró de gens i això ens explica la varietat fenotípica. Per això ja podríem dir que hi ha tants tipus de dislèxia com individus dislèxics. Cada dislèxic té més o menys afectades diferents capacitats cognitives. No? Un tindrà més afectada doncs, la fluïdesa verbal, l'altre tindrà més afectada la velocitat de denominació, però tots porten aquesta dificultat en la lectura. I també sabem que alguns dels gens que participen en la dislèxia s'expressen en altres trastorns, com la discalcúlia, com el TDAH, i això és el que ens donaria l'explicació de l'alta comorbiditat que tenim en dislèxia i en trastorns de neurodesenvolupament en general. Per tant, no, si fem una miqueta el resum de lo que hem dit fins ara, doncs la dislèxia és una dificultat de processament fonològic degut a que les persones amb dislèxia s'activen unes xarxes neuronals diferents a les persones sense dislèxia i això és provocat per l'expressió en major o menor grau, de determinats gens que, a més, el seu grau d'expressió rebrà una forta influència ambiental. Amb aquest coneixement arribem a una definició molt més completa de dislèxia. Aquesta de l'AIDA del 2002 exactament és una de les definicions més internacionalment acceptades i més completa, no? On ja ens parla d'aquestes dificultats del reconeixement de les paraules amb habilitats de decodificació i ortografia deficients i que aquestes dificultats són sobretot el resultat d'un dèficit en el component fonològic del llenguatge, que sol ser inesperat perquè les habilitats cognitives són normals i es donen en nens que han rebut una instrucció adequada. I que les conseqüències no és només aquella lectura poc fluida i poc precisa, sinó que les conseqüències són problemes en la comprensió de la lectura i també pot impedir el creixement del vocabulari en general i de l'aprenentatge. El DSM-5 reuneix uns 4 criteris, no?, per poder fer el diagnòstic de dislèxia. Ha d'haver afectació en l'àrea de la lectura o de l'escriptura
ha d'haver una afectació persistent més de 6 mesos, malgrat haver iniciat intervencions dirigides a tractar aquestes dificultats en la lectura o l'escriptura. El nivell de competència en lectoescriptura està significativament per sota del que seria esperat per edat, no? En aquesta campana de Gauss, doncs ens trobem significativament per sota dels altres companys de la mateixa edat i ha de tenir una afectació en el rendiment acadèmic, laboral o de la vida quotidiana. Aquesta dificultat ha d'iniciar-se en l'edat escolar, si bé és veritat que alguns nens no ens adonem que tenen dislèxia en edats molt primerenques perquè la seva capacitat cognitiva és alta i saben compensar-ho en els primers anys d'escolaritat. Tenen estratègies compensatòries que de vegades afloren més endavant conforme augmenta l'exigència acadèmica i, sobretot, aquestes dificultats en el camp de la lectoescriptura doncs no poden ser atribuïdes ni a dèficits intel·lectuals, ni visuals ni auditius no corregits, ni a altres trastorns mentals o neurològics, a l'adversitat psicosocial, a la falta de domini de la llengua. Un nen estranger, doncs, evidentment, no? Si a mi em canvien l'alfabet, tindré una dislèxia en l'alfabet xinès i això, òbviament, no seria una dislèxia, o perquè, degut a factors d'adversitat social, doncs, hagin estat nens no instruïts, no? No hagin rebut l'ensenyament adequat. Com afecta la dislèxia? Doncs, per descomptat, que afectarà tota la trajectòria acadèmica, no? Els primers anys de la vida, els primers anys d'aprenentatge de la primària afectarà sobretot a l'aprenentatge de les llengües, però conforme els nens van avançant, no? A tercer, quart de primària, ja s'exigeix la competència en lectoescriptura i és la base per totes les altres assignatures. Per tant, no ens podem quedar amb la idea de que els nens amb dislèxia tenen que ser bons en matemàtiques i en química, que l'únic que es veurà afectat seran les llengües, perquè realment la lectoescriptura és la base per tots els altres aprenentatges. O sigui que podríem dir que els primers anys de primària els nens aprenen a llegir, però després tot, gairebé tot, ho aprenen sobre la base de la lectoescriptura. I hem de tenir en compte que un nen que es troba en el percentil 10 de competència lectora llegeix al primer, segon de primària tantes paraules en un any com ho fa un company de la classe que està en percentil 90 en poquets dies. I això què farà? Això anirà creant una distància, no?, respecte als seus companys, malgrat tenir una intel·ligència adequada, va creant aquesta distància cada vegada més gran, no?, amb la resta de companys d'aula. I tot això, doncs, per descomptat, que afectarà no només a la trajectòria acadèmica, tindrà una gran afectació, no?, en l'esfera emocional i afectarà no només per com es veu el nen a si mateix, no?, sinó com l'entorn, els pares que no saben que aquell nen té dislèxia, el professor que no sap que aquell nen o no ha sospitat que aquell nen... No? Aquesta tendència a pensar que la millor aquell nen, no?, la millor no és prou intel·ligent, la millor és gandul, la millor. No? Per tant, molt important la detecció primerenca, no?, abans de caure, doncs, en aquesta desmotivació, amb aquesta ansietat, amb aquesta frustració, estats depressius. També això és molt important per nosaltres, no? Quan tinguem a la consulta aquell nen de primària amb tota aquesta sintomatologia emocional, sempre incloure en el nostre diagnòstic diferencial un despistatge de dislèxia, perquè a vegades només la pregunta de i com va l'escola, com et va la lectoescriptura, potser ja ens obrirà la pista a que a lo millor tot aquell malestar emocional pugui tindre la seva base en aquest terreny. A més, un altre concepte molt important amb la dislèxia és el de la comorbilitat. La comorbilitat podríem dir que amb dislèxia és més la norma que l'excepció. El 60% de persones amb dislèxia tenen almenys un trastorn addicional, una tercera part tenen TDAH i a la inversa, el 40% dels nens amb TDAH tenen dislèxia. Aproximadament el 50% dels nens amb dislèxia tenen problemes en el llenguatge oral i els nens amb trastorn de llenguatge oral tenen dislèxia.
Fins un 85% dels nens amb dispràxia, amb problemes de coordinació, tenen dislèxia. També la discalcúlia, alta associació. Se sap que els nens amb TEA també tenen més risc i fins i tot altres trastorns, com trastorns de conducta, trastorn negativista desafiant, tenen major prevalència de dislèxia que els nens que no tenen aquests trastorns. I com evoluciona, no?, la dislèxia al llarg de la vida? Doncs hi ha moltíssims estudis que fan aquest seguiment longitudinal, no?, al llarg de tota la trajectòria acadèmica dels nens. I quan mirem la competència en lectoescriptura, doncs, quan comparem els bons lectors, no?, que és la línia blava contínua, amb els nens amb dislèxia, que és la discontínua, tot i que hi ha una millora al llarg del temps, més millora quan més precoç sigui la intervenció, però malgrat aquesta intervenció, sempre al llarg de la vida, els estudis científics ens diuen que es manté aquest gap, no?, aquesta diferència entre bons i mals lectors. I aquestes diferències es mantenen no només amb competència lectora, també amb aquelles altres habilitats com nomenar imatges, fluència verbal. També hi ha una diferència entre les persones amb dislèxia i sense dislèxia al llarg, no?, de tota la seva trajectòria acadèmica. Per tant, aquesta persistència de les diferències entre bons lectors i persones amb dislèxia és la que ens justifica la necessitat de proporcionar adaptacions a les escoles, no? A vegades encara hi ha dubtes, no?, de que conforme avancen, si no els hi estem donant certes avantatges i l'únic que estem fent és equilibrar el terreny de joc entre persones amb dislèxia i persones sense dislèxia. I a les persones amb dislèxia podem modificar els seus sistemes neuronals de la lectura? Doncs podríem fer una sessió, no?, només mostrant articles científics que demostren que fer una intervenció primerenca als infants amb dislèxia millora no només la seva competència de lectura, sinó que facilita també a nivell anatòmic el desenvolupament dels sistemes neuronals necessaris per llegir. Aquí en la imatge veieu 8 casos de nens amb dislèxia. Aquest és el seu hemisferi esquerre, aquest és el seu hemisferi dret. Aquests nens, abans de la intervenció, veiem aquest hemisferi esquerre, no?, que calia activar-se durant les tasques de lectura. Veiem aquesta infraactivació de l'esquerre amb una activació compensatòria de l'hemisferi dret. I després de la intervenció veieu com han començat a activar, ja s'assembla una mica més als sistemes de la lectura de les persones sense dislèxia. Per tant, no?, quan parlem de dislèxia, doncs estem davant de nens i nenes amb una diversitat neurològica, amb possibles efectes negatius sobre la seva vida i també sobre la seva salut, que afecta un de cada 10 nens, que en un 60% dels casos no anirà sola, anirà lligada a altres trastorns, i que la major dificultat està amb el nostre retard o en la nostra falta de detecció. I és fonamental aquesta intervenció, és fonamental aplicar-la en les etapes d'aprenentatge de la lectura. Aquestes etapes de 5, 6, 7 anys, que és quan s'està produint tot aquest circuitatge de les xarxes neuronals implicades a la lectura. Per tant, hem d'aprofitar aquestes etapes de màxima plasticitat neuronal per obtenir els millors beneficis. I hem d'intentar, amb tota aquesta xarxa de professionals que estem a salut, amb la xarxa de professionals d'educació, som claus per fer una detecció precoç i evitar aquest diagnòstic tardà, no?, que moltes vegades fem quan ja un nen ha fracassat repetidament en l'aprenentatge de la lectura, no? Van passant els anys i vas veient que aquell fracàs escolar va a més, a més, a més, a més. Anem a passar, no?, d'aquesta base més teòrica a actuacions que podem fer nosaltres, no?, des de la pediatria. Ho he dividit en 4 punts principals: la detecció precoç, el col·laborar a l'aproximació diagnòstica, el donar resposta adequada a les necessitats que haguem detectat i l'assessorament a les famílies.
Per poder fer una detecció precoç, el primer que hem de fer tots nosaltres com a professionals de pediatria és tenir-ho en ment, no? Hem de tenir clar que la dislèxia, 1, és el trastorn d'aprenentatge més freqüent i 2, si nosaltres li preguntem a un nen de 5, 6 anys, 7 anys, quan venen a la revisió, com va el nen o els pares, no? Com va la lectoescriptura, li està costant? Si ens diuen que li costa molt, pot haver altres causes i hem d'anar a buscar altres causes també. Però, sense dubte, la causa més freqüent és la dislèxia. Per tant, és bo, no?, preguntar regularment, sobretot a les revisions de 6 anys, de 8 anys, com va l'escola, incloure sistemàticament. I hem de saber, per poder fer una detecció precoç, hem de conèixer els signes d'alerta i hauríem d'incloure sistemàticament el cribatge a les nostres revisions infantils. Anem als signes d'alerta, no? Hi ha una sèrie de signes d'alerta que els veurem en les tasques de lectoescriptura, no? Tots aquests nens que van lents en l'aprenentatge de la lectoescriptura, van més lents que els seus companys, que els hi costa molt, no?, llegir i enfrontar-se a paraules noves i desconegudes, que quan llegeixen, un nen amb dislèxia, quan llegeix, són molt intel·ligents, van a buscar les paraules claus, es fixen sobretot, tota la seva energia va intentar descifrar els substantius i els verbs. I què fan? Doncs llegeixen malament els articles, les preposicions, saben que són paraules secundàries que no contribuiran tant a la comprensió del llenguatge. La seva lectura no està automatitzada i, per tant, va plena de males pronunciacions, d'omissions, de substitucions sil·làbiques. Són nens que confien molt en el context per poder entendre el significat del que estan llegint. No tenen aquella precisió en la lectura que permet, no?, que cada paraula aporti significat, sinó que s'han de fer una idea global per comprendre el significat del text. Això és esgotador, van esgotats. Diuen, és que no vol llegir. Bueno, no vol llegir, li costa molt llegir. Es posen, per descomptat, no?, molt nerviosos si han de fer-ho en públic. Però, com dèiem, no només la lectura, tindrà traducció en l'escriptura. Són nens que faran molts errors ortogràfics, que la distribució del text en el paper és dolenta. De vegades, les línies estan molt desendreçades, es torcen, no calculen bé els espais dels paràgrafs per fer la distribució de la seva redacció, dificultats per aprendre llengües estrangeres. Però no només trobarem aquestes dificultats amb llengua escrita, trobarem també dificultats en llenguatge oral. Molts d'aquells nens que vam estar parlant a l'altra xerrada de trastorns de llenguatge, aquests nens d'inici tardà, atenció, perquè un percentatge de nens d'inici tardà que després enganxen els altres. Tenim sensació que fan una bona evolució, però atenció, perquè un grup d'aquests acabaran desenvolupant una dislèxia. Són nens que quan a la parla també fan omissions, inversions de fonemes, no?, alteracions de síl·labes. Tenen també aquesta dificultat que dèiem, dificultat d'accés al lèxic, van a buscar una paraula i en troben una altra que és una veïna, no?, fonètica o una veïna semàntica perquè no troben la que realment volien emetre. Tenen dificultat, no?, quan aprenen a P4, a P5, a sil·labejar, no?, finestra, veus que tenen més dificultat que els altres nens, dificultats per aprendre rimes. Quan estan parlant, utilitzen molt les paraules crossa, no troben la paraula específica i comencen aquella cosa per escriure, no? Bé, no troben la paraula precisa. Confonen paraules que s'assemblen per la seva fonètica. També tenen dificultat per aprendre les sèries, per aprendre nocions temporals, i això és molt important, perquè això ho veiem ja durant l'etapa d'educació infantil, i són aquestes pistes precoces que ens permetran aquesta intervenció precoç en aquest període de plasticitat màxima, no?, que estaria allí dels 4 als 7-8 anys, seria el moment òptim per intervindre per millorar la lectoescriptura.
Per fer la detecció precoç, realment seria molt bo doncs, que incorporéssim test de cribatge de forma sistemàtica a les nostres revisions. No? I quins serien els tempos? Pues els tempos crucials serien a la revisió dels 6 anys. Aquí podríem detectar els nens no, amb risc de dislèxia, és el moment que estan aprenent a llegir, podríem ja entreveure un cert risc, i als 8 anys ja serien els nens que diríem, bueno, pues això ja realment aquí és... Seria el moment ja de fer, ja no parlar només de nen en risc de dislèxia, sinó de tenir el diagnòstic de dislèxia. També hauríem de fer un cribatge a qualsevol edat en el moment que detectéssim aquests signes d'alerta. No? De vegades ens arriben a la consulta nens més grans d'un altre país, doncs que entreveiem que no és un problema d'adaptació, sinó que allò s'està perllongant, d'adaptació vull dir a la nova llengua, no? Sinó que s'està perllongant en el temps, doncs passar també el cribatge, algun test per la dislèxia. I seria ideal passar-ho per sota dels 6 anys amb aquells nens d'educació infantil que ja tenim aquestes pistes al llenguatge oral, no? O els que ja tenen antecedents familiars de dislèxia o altres trastorns de l'aprenentatge. No tenim el test de la dislèxia, però sí que tenim bones eines de detecció per l'atenció primària. L'eina que us proposem no? és la del Prodiscat pediàtric, que com sabeu s'ha fet aquí a Catalunya. Justament ara fa molt poquet va sortir publicat al Pediatria Catalana la valoració, la validació del test. La sensibilitat i l'especificitat, com veieu a la diapositiva, són molt elevades. Això ens posiciona com un bon test, que sabem que és són poquetes preguntes. Els pares que tinguin capacitat de llegir i d'interpretar el test el podrien fer a la sala d'espera mentre ens esperen. Hi ha algunes famílies pues, que no tenen capacitat i l'haurien de passar amb el nostre suport, però no estem parlant de més de 2 minuts i la correcció és de segons. Aquí he volgut fer un recull de diversos tests de dislèxia que ens poden ser útils en funció del grau d'exploració que vulguem fer. Jo crec que doncs, el Prodiscat és una eina prou bona, prou ràpida com per ser utilitzada sistemàticament, però si teniu necessitat de fer una valoració més exhaustiva, he deixat aquí el Prodiscat de l'àmbit educatiu, que és molt més extens. He deixat també el Prodislex, que aquest és del grup d'Illes Balears. També veureu que a mi el Prodislex m'agrada. De vegades l'utilitzo en lloc del Prodiscat. De vegades, bueno, pues són preguntes diferents i tot t'ajuda a fer el teu encaix a l'hora de fer una valoració. I us he deixat també aquí el test de Cuetos, el de Fernando Cuetos. Aquest seria un test òptim pels nens petits, 4, 5, 6 anys, pels preescolars. Aquests nens que comencem a veure aquestes cosetes amb el llenguatge o que tinguin antecedents familiars de primer grau, familiars de primer grau amb dislèxia, doncs és un molt bon test. El problema que tindríem aquí a Catalunya és que està en castellà i aquí a Lleida tenim molts nens que la seva llengua materna és el català i amb aquesta etapa doncs, de 4, 5, 6 anys passar un test en castellà doncs no és el hàndicap que tindríem per poder passar aquest test. Molt bé. Això era pel que fa a la detecció. Nosaltres també, no? infermeria pediàtrica i pediatres, som uns professionals doncs, que hem de col·laborar en l'aproximació diagnòstica. Igual que quan vam parlar dels trastorns de llenguatge, som els professionals capaços de fer aquesta visió tan global de l'infant, no? de repassar tots els seus antecedents personals, tota la seva història personal, altres malalties i podem fer-ho d'una manera molt ordenada. No? I com sempre us recomanem doncs, agafar un model i seguir-lo sistemàticament, que això podem agafar el model que tenim en aquest manual o hem creat també un model nosaltres que us presentarem la setmana que ve quan fem el circuit d'abordatge pràctic. Sempre ens haurem de fixar, sempre o no, l'anamnesi, l'exploració física i en aquest cas, a més, haurem de valorar comorbiditats dins de l'anamnesi per descomptat, antecedents familiars de dislèxia i d'altres trastorns d'aprenentatge, dins de la història personal, com va ser l'embaràs, com va ser el part, ha hagut exposició
atòxics, ha hagut possibilitat de dany cerebral en el període perinatal o en tota la història d'aquesta criatura. És una criatura que ha tingut altres malalties cròniques que hagin pogut afectar tot el procés d'aprenentatge de la lectoescriptura. És una criatura que segueix bé les rutines de la son, tan importants en general pel neurodesenvolupament. Fixem-nos sempre en el context social. Si el context social és molt desfavorable, tindrà repercussió en la lectoescriptura sempre. Fixem-nos en les notes escolars, és algo que ens hauríem d'acostumar a valorar. Més de les nostres valoracions en les revisions haurien de ser les notes escolars, que pot ser una pregunta genèrica i aprofundir si la resposta és pues, que hi ha dificultats. A l'exploració física hem de fer una exploració neurològica completa, una valoració de tot el desenvolupament psicomotor, no? I quan tenim un nen amb dificultats de lectoescriptura, doncs hem de fer com un viatge al passat, no? I recordar com va ser tot el desenvolupament psicomotor en totes les àrees. Tindre sempre ben valorat el sensori, que són les vies dels aprenentatges, la visió i l'audició, i sempre tindre aquesta observació conductual, no? Nosaltres, quan tenim un nen a la consulta, ràpidament captem, no? Com és la seva conducta. És un nen tremendament dispers. Pot ser que tingui molt afectada l'àrea atencional i això estigui repercutint en l'àrea de la lectoescriptura, o és un nen amb una conducta que ens està fent pensar en un TEA i realment és això el que ha afectat a la lectoescriptura o no. És un nen que jo amb totes les àrees el veig bé i veig una afectació exclusiva de l'àrea de la lectoescriptura, no? Sempre observar aquesta conducta. I sempre quan arribem, no, a la sospita d'una dislèxia, doncs tindre la ment a si pot haver-hi alguna comorbiditat afegida, no? Sigui un TDAH, sigui altres trastorns de neurodesenvolupament, una discalcúlia, un trastorn de desenvolupament de llenguatge, problemes de coordinació, dispràxia, si hi ha altres trastorns emocionals, no? que han sigut a conseqüència de tota aquesta dislèxia i aquest malestar que s'ha generat a dins d'aquest nen que es veu diferent als seus companys de classe. Quan hem fet ja aquesta detecció i aquesta aproximació diagnòstica i ja tenim una forta sospita de que probablement el que té aquella criatura sigui una dislèxia, doncs haurem d'ajudar a les famílies a iniciar el procés diagnòstic i aquí hauran d'intervenir més especialistes, no? Haurem de fer les derivacions que correspongui a neuropsicologia, a logopèdia, a psicopedagogia, a salut mental, segons les necessitats, i la nostra funció serà una mica ajudar a seguir el circuit diagnòstic. També és molt important fer un treball en xarxa amb l'escola. És important informar l'escola de la nostra sospita diagnòstica i informar a la família de que la sospita és alta i que hem de començar a posar mesures per aquest infant, independentment de que tinguem el diagnòstic definitiu o no. Ens hem de basar sempre en necessitats. Si un nen té una necessitat i hi ha problemes en la lectoescriptura, independentment de que tinguem aquell diagnòstic, no, ja fet, perquè ja sabeu que el diagnòstic doncs, moltes vegades és un procés lent, no, i que sovint doncs, acaba també en la xarxa privada, no? Perquè des de la xarxa pública no el tenim ben establert i una mica el nostre objectiu aquí a Lleida doncs, és poder-lo deixar establert també des de la xarxa pública, no? Però sí que penso que podem ajudar molt a les famílies al dir no cal tenir el diagnòstic. El teu fill té dificultats en aquest camp i hem de començar les intervencions, perquè el període de plasticitat és aquest. No hem d'esperar que tinguem el diagnòstic als 8 o 9 anys per començar a intervenir. I les adaptacions metodològiques a l'escola s'han de començar ja. No cal tenir el diagnòstic fet. Això hi ha escoles que són molt sensibles i ho fan, però hi ha diversitat a les escoles, com hi ha diversitat a les nostres consultes, no? I nosaltres hem d'informar d'això els pares, que ho sàpiguin, que han d'anar a l'escola, que han de traspassar aquestes dificultats en lectoescriptura i que la intervenció i les adaptacions s'han de començar ja.
I també és important informar-los dels recursos disponibles a la comunitat, no? Des de les associacions de trastorns, les associacions de malalts, em refereixo, no? Les associacions de trastorns d'aprenentatge, hem de donar fonts d'informació de la xarxa, recursos educatius tecnològics. Quan parlem de donar resposta a les dificultats detectades, sempre estem parlant de dos camps, no? La intervenció i les adaptacions. La intervenció són totes aquelles mesures reeducadores per millorar la precisió i la fluïdesa durant les tasques de lectura, val? I aquesta intervenció s'ha de fer amb enfocaments basats en la evidència, perquè actualment sabeu que de vegades els nens acaben seguint uns circuits complicats d'intervencions on van passant els anys, estem perdent aquesta oportunitat d'or de la plasticitat cerebral i no totes les intervencions, no, estan fetes amb enfocaments basats en la evidència. Anomenem adaptacions al fet de proporcionar adaptacions metodològiques als aprenentatges. Són aquelles adaptacions que fem a l'escola per ajudar a nivellar el terreny de joc dels nens que tenen dislèxia respecte als altres companys d'aula que no tenen dislèxia. Doncs, com us deia, no? La intervenció han de ser mesures basades en la evidència i, per tant, hem de tenir molt clar coses que no són dislèxia. La dislèxia no és un problema de maduració, no és una dificultat generalitzada a altres àrees del desenvolupament psicomotor, no està causat per problemes visuals, la dislèxia no està causada per problemes visuals, no és un problema de lateralitat creuada i no és un problema d'intel·ligència. Si veieu intervencions, sobretot en determinats àmbits privats que van, no, cap a la lateralitat creuada, cap a la visió, compte, perquè de vegades ens fa perdre aquesta oportunitat d'or de fer intervencions que són les que realment podran canviar, no, aquests sistemes necessaris pels processos de lectoescriptura. Quan parlem de les adaptacions generals, a què ens referim, no, a l'escola? Doncs ens referim des de que són infants que necessitaran temps addicional per fer les tasques, no, per fer els exàmens, però també necessitaran més temps per fer els treballs a casa. És molt més dur, tota la trajectòria acadèmica. Són nens que necessiten dedicar-hi molt més temps i això és esgotador per ells i, per tant, l'entorn ho ha de conèixer i ha d'ajudar a gestionar-los, a gestionar aquest sobreesforç que han de fer. Tenim molts sistemes tecnològics que poden facilitar-los, aquestes tasques, des de lectors informàtics, no? A l'hora de lectura, però a l'hora de l'escriptura, pues, també utilitzar correctors ortogràfics, gravadores, no? Els transcriptors de veu. I després ha d'haver-hi mesures compensatòries a l'escola de la dificultat, no? Amb aquests nens és important que l'escola sigui sensible i primi els seus resultats per contingut i no per forma, no? No pot ser que aquests nens tornin amb una redacció on, no, tornen en vermell totes les faltes i a sobre els hi diuen que la línia, no, que la cal·ligrafia és dolenta. No podem focalitzar l'atenció amb el seu terreny de dificultat, sinó ajudar-lo a que vagi adquirint els aprenentatges potenciant les seves àrees fortes, no? I totes aquestes adaptacions, els nens les necessitaran tota la vida d'aprenentatge, des de la primària fins a la universitat, els que vulguin cursar estudis universitaris. Això té una base científica, perquè a vegades això se'ls hi posa en dubte, no? De si realment el donar-los més temps, el no contar-los totes les faltes d'ortografia, els està posant en avantatge respecte als seus companys. Doncs, els estudis científics, no, ens demostren que les persones amb dislèxia el que fan és desenvolupar uns sistemes compensatoris, no? I aquí, si mirem aquest cervell d'aquí de l'esquerra, que és de les persones sense dislèxia, amb els tres sistemes, no, neuronals de la lectura activats durant una tasca de lectura,
quan ho comparem amb les persones amb dislèxia, mentre estan realitzant aquestes tasques de lectura, el que fan és que a les regions frontals, no només de l'hemisferi esquerre, sinó també de l'hemisferi dret, hi ha una sobreactivació per compensar el dèficit i, a més, s'activa aquest el sistema posterior, aquest sistema occipital, l'àrea visual de les paraules, també el sobreactiven no a l'hemisferi esquerre, que és el que correspondria, sinó a l'hemisferi dret. Per tant, una vegada més, la ressonància magnètica funcional, no?, ens posa amb evidència, no?, palpable de que s'activen uns sistemes compensatoris i que gràcies a això els infants amb treball van millorant tota la seva activitat en lectoescriptura, però mai estan al nivell de la persona sense dislèxia. Per tant, proporcionar aquestes adaptacions és necessari i és necessari durant tota la vida acadèmica i també durant la vida laboral. O sigui, la dislèxia és per sempre, és per tota una vida i aquestes adaptacions és important que tinguem clar que sempre hi han de ser. I finalment, no, doncs el nostre paper des de pediatria també és l'acompanyament a les famílies. Com podem acompanyar les famílies? Doncs aquest tipus de diagnòstic sempre requereixen una sentada, ajudar-los a entendre què és la dislèxia, què representa. Jo crec que explicar-los al seu nivell aquestes bases cognitives de la dislèxia, explicar-los que anatòmicament aquests nens fan servir uns altres sistemes per la lectoescriptura, explicar-los que té una base genètica, que hem de desculpabilitzar. Aquí ningú ha fet res dolent, ni el nen és gandul, ni els pares han treballat poc per ajudar-los. Hi ha una base neurobiològica i això normalment descarrega molt a les famílies. Això ho hem de parlar amb els pares de la criatura, però ho hem de parlar o bé directament nosaltres o bé a través dels seus pares, com es desangoixen els nens i nenes quan entenen que allò que li passa a classe té una explicació. Això automàticament baixa l'ansietat i tots aquests problemes emocionals, no?, de falta d'autoestima, nens depressius, nens tristos, nens que s'allunyen dels seus companys perquè pensen que són pitjor que la resta. Tot això és evitable quan el nen entén el que li passa. També és molt important involucrar les famílies en la intervenció. Hem d'explicar a aquests pares i mares que tota la trajectòria acadèmica, evidentment que és més difícil amb un nen que té dislèxia que amb un nen que no té, i que el seu paper serà clau. Serà clau per ajudar-los a gestionar tota aquesta sobrecàrrega que porten. Necessitarem d'altres professionals, que són els que faran la intervenció, les mesures de reeducació en lectoescriptura, però no tot recaurà en aquests professionals. El dia a dia de les famílies és fonamental i els hem de donar unes pautes, no?, de què podem fer en el nostre dia a dia. I com sempre, doncs, intentem donar pautes que poden fer totes les famílies, independentment del seu nivell cultural, que no tot passa, no?, per anar a professionals que moltes vegades els tenim ubicats a l'àmbit privat, no?, i aquesta inequitat entre famílies més afavorides i famílies no tan afavorides, no? Hi ha una sèrie d'intervencions que jo crec que els podem ajudar, les poden fer totes les famílies. Una d'elles és desenvolupar molt bé la parla oral. Com més parla oral fem amb els nens, millorem la consciència fonològica. De vegades ens pensem, no?, que aprendre a llegir només s'hi aprèn llegint. Clar que per aprendre a llegir cal llegir, però amb parla oral millorem tantíssim aquesta consciència fonològica quan automatitzem la consciència fonològica, quan som capaços de forma automàtica, no?, de veure quins són els fonemes que componen cada paraula, automàticament ho traspassarem a l'àmbit de la lectura. Per tant, desenvolupar molt la parla oral. I com desenvolupem la parla oral? Pues primer de tot parlant amb ells. Hi ha famílies que sembla, això sembla una tonteria, però
tots nosaltres ho sabem. No totes les famílies dediquen estones a parlar als seus nens. I als nens, doncs, s'hi parla com a les imatges que veiem aquí. S'hi parla deixant-ho tot, sense un mòbil al costat per part de l'adult, mirant el nen, utilitzant coses tangibles. Podem utilitzar un conte, però no cal que tot sigui llegit. Podem fer encaixos junts, podem fer joquets de manualitats. Això és parlar amb els nens, no? Després, podem aprofitar les estones per fer jocs fonològics, no? Anem al cotxe i vinga, juguem a segmentar les paraules en síl·labes. Quan són més grandets, vinga, la paraula casa. Vinga, tu imagina't que tenim una pissarra i posa casa a la pissarra i me vas dient les lletres. La A, ai, la C, la A, la S, la A. Fantàstic. Vinga, ara ho direm al revés. Llegim casa, però tu projecta-la amb una pissarra imaginària i ara ho llegirem al revés. La A, la S, la A, la C. Tots aquests jocs els podem fer quan es porten els nens a l'escola, quan els estem banyant, quan estem sopant. Aprofitem totes aquestes estones. Parlem-li de la dislèxia, ensenyem-li com és el seu cervell. El seu cervell aquí té una dificultat i fent totes aquestes cosetes, el teu cervell ho tindrà molt més fàcil, no?, per aprendre a llegir. Hem de trobar també estones en les quals el nen tingui èxit, no? Tot nen, per a créixer, perquè tingui ganes d'aprendre, per créixer doncs, amb plenitud, tot nen necessita un aplaudiment a la seva vida. Llavors, doncs, que li agrada la música, potenciem-li. Que li agrada els animalets, potenciem-li. Que li agrada el futbol, potenciem-li. No tinguem aquella obsessió de no, és que nosaltres ens costa tant aprendre a llegir que quan acabem a escola el que fem és anar a casa i vinga, a fer els deures, no? Tot ha d'anar dosificat. Llegir, clar que hem de llegir, clar que hem de llegir amb ells, però no pot ser la nostra obsessió. Com podem llegir amb els nens? Una de les coses que podem fer és llegir nosaltres, perquè, com dèiem, igual que amb el llenguatge, els nens aprenen per model. El nostre modelatge en la lectura, amb ells, els ajuda a l'automatització. No? Nosaltres, aquesta automatització, clar, no ho tenim present, no? Però algun dia algú ens va anar ensenyant, no?, tota aquesta prosòdia que fem, tota aquesta cantarella, llegir tot això, el tenir un modelatge, ens facilitarà l'aprenentatge de la lectura. I després també és important el que s'anomena la lectura dialògica, que no és seure el nen i vinga, llegeix, i no, ho has dit malament, fixa-t'hi, torna a repetir. No es tracta de fer llegir al nen ni de llegir nosaltres al nen, sinó que es tracta de llegir amb el nen. No? Jo llegeixo, ara ve una paraula i li assenyalo amb el dit i aquesta paraula me la diu ell. Vinga, superbé. I ara ve una paraula difícil que, com que sé que s'entrebancarà, va, ja li dic jo aquesta difícil, no? I potser li dic dos vegades, perquè així dos vegades posarà els seus ullets allí sobre i allò, poquet a poquet, ho anirà automatitzant. I com sempre, sembla una tonteria que ho diguem amb aquest foro que estem ara, però insistir en les rutines horàries, els nens han d'anar a dormir a l'hora. I és molt important aquestes rutines del menjar i de la son per facilitar tots els aprenentatges i tot el neurodesenvolupament. I per descomptat, doncs sempre dins d'aquests vincles afectius, no? El nen que no és estimat, doncs difícilment tindrà ganes de progressar, no? I d'aprendre. El punt clau per estar motivat per l'aprenentatge és sentir-se estimat i això doncs, és algo que sempre hem de tenir a la nostra mirada quin és el context social d'aquella infant, si és l'adequat per poder treballar la seva dislèxia. I, bueno, doncs, com sempre, no? Ajudar no només als infants, han de tenir el seu espai d'èxit i igual que és important que entenguin què és la dislèxia, quines són les seves dificultats, igual d'important és que entenguin quines són les seves fortaleses, no? Perquè els nens amb dislèxia realment, no? És molt freqüent que trobem unes característiques secundàries en aquest sobreesforç que després els hi seran d'un valor tremendo tota la vida, no? Són nens que en el seu dia a dia han de dedicar molt més esforç que els seus companys, tant a les hores de classe com a les hores
de tasques escolars a casa. I aquest esforç diari, després serà segurament una eina molt positiva per la resta de la vida amb tots els àmbits. No? Solen ser persones amb una gran resiliència, també solen ser persones doncs, molt empàtiques amb altres persones amb altres dificultats. No? Quan tu has tingut una dificultat, quan ets nen i tens una dificultat, ets molt, molt empàtic amb nens que tenen dificultat, encara que sigui en altres camps. No? Després són nens que estan tan acostumats a fer-se la representació mental d'allò que llegeixen que al final acaben sent grans pensadors d'imatges i molt creatius, no? I sovint tenen èxit en àrees que no depenen específicament de la lectoescriptura, no? Però que han hagut de desenvolupar com a estratègia compensatòria. I és molt important els pares que estan allà dia a dia que els hi facin veure als nens. Mira, tu ets molt bo amb això, utilitza-ho, perquè doncs, ets molt bo recordant les coses a través d'un dibuix o ets molt bo imaginant-te doncs, una frase que et porti a recordar l'altra cosa, no? Bueno, doncs això és molt individual i aquí és on hem d'involucrar els pares i dir-li fixa-t'hi en què és bo. O a la millor amb un nen li va bé copiar una cosa i amb un altre li va bé doncs, el veure-ho amb imatges a l'ordinador. Doncs hem d'anar veient cada nen què és el que necessita. No? I això és tot. No sé, ens agrada molt dir que la dislèxia és més, no? que una dificultat lectora, perquè en realitat el cervell de les persones amb dislèxia és un cervell diferent i és una manera de pensar i de ser. I ajudem-los a que ho descobreixin i que aprofitin al màxim aquest potencial.